Hola a tothom, benvinguts a Cardats Games. Continuem amb el Bloodborne, una nova setmana. I me'n toca el mando, que almenys no em maten a la primera de casa. Després de la meva humiliant mort a mans d'aquest bon senyor. Mare de Déu, mira que guanyar la bèstia del clèrigo. No mira, i els ecos dels tell. Mira com li brillen els ulls. Ah, a veure si el mates. Per què no s'apaga més aquí? Hi ha una barrera, una espècie de barrera invisible. Què et passa? Això l'he fet jo abans. Això ja no, eh? Vale. No s'ho recuperat. No com altres. Simplement hem prou descaiguin les clavegueres. Sí, rany, els 700. Quants n'hem guanyat per matar a la bèstia? Pues... Aquí són 1.700 en comparació amb l'altre nou. No pateixis, que d'aquest dia aniràs a guanyar el Padre Gaspuny. Perquè qui va lluitar contra ell seràs tu, no jo, Què vol? Fer-me... Mira què és això. Això és la plaça del principi? Sí. De fet, el que no hem fet encara en aquest vídeo és anar a explorar la zona de darrere de la plaça. No. Bueno, Hem passat directament. a veure si puc treure una. Estàs massa a prop. Poso sempre m'ha costat molt. Això és un home llop, més que res. Mira, mira, mira. Ara em ve l'altra fulla. Et veig mort. No venen, Fins on t'arriben. Hòstia, des d'aquí els pots matar tranquil·lament. Ara tires enrere. Quina sort que tinc. Hòstia, si no passen per la porta, aquest et salta sobre. No vens. Ara que salti No de... vens. Ara que salti de com No cap a dins. puedes Passa! Estic, You shall not pass! És una... perquè... Encara fem el... Pues l'hòstia que t'ha fotut. Ja el tenim. 3 vials. T'hauries d'haver curat. Ah, no, eren 17. Pensava que tenies 18. Mira, petita la bèstia. Em sembla que a la dreta hi ha un lloc que encara no hem explorat. No sé què hi ha aquí baix. Vale, sí, aquí, si baixes per aquí vas a... A la plaça. a la dreta. 10 guijarros. 10 monedes. I aquí? Una vegada les clavegueres. Ui, de puta. Nivell Nivell d'arma. d'arma. En tenim 3 o 4 ja. I per aquí baix a les clavegueres. No hi aniré pas. A recuperar els ecos? Ah, no, Sí, ja ens has són. desaparegut. No haguessis mort amb el verdugo. Vull dir... Mare de Déu, tio. Puguis matar a la bèstia del clèric i puguis matar. Em sembla que aquí hi havia gent. No hi ha cap. No, però hi ha algú que brilla molt. Ja. No sé, es veu molt el llum blava. Si dones mitja volta, veus que brilla molt? Ah, és el llum d'home. I aquí no hi ha manera d'entrar. I aquí hi havia bastant de... Hi ha gossos, tiradors i han de tot aquí, Aquí vol lluitar contra mi. Tants no, Tot. Jo voto com el... Joder! Teo, el mando, juga tu. Neko, el mando a solucionar el món i la situació. Insígnia de cazador con Mare de espada. I jo la tinc aquesta. Mare de Me l'ha Déu, donat mare. la bèstia del clèrigo. Hòstia, no ho podríem fer. Que guapo que Quan t'he soc. perdut, cosa sana. Ni de pico, què? No sé. Què vas fer? A la Ara no te matarà.
Què collons? No sé què fas l'arma. Crec que... Aquesta merda? Ah, on de res. Que merda d'arma. Però, cabró! I una zona. 4 vials de sang. Els cossos... Jo no lluitaria amb ells, els intentaria esquivar. Vas fer un clic. Giro a la dreta. I cap a l'esquerra, no? Sí, crec que era... això. Què? Sí, sí, va bé. Sí, però em seguiran molt de tros. No pensis. Més baixes a les escales, en principi no et segueixen. I ara baixa cap a l'esquerra. Baixa una mica. I jo no hi ha gent. Vaya volcànic que va fer aquí. Falta la meva gràcia. Vinga. Ai, Déu meu. Va. Tu no teniu Vés a bon buscar-lo? dia. No, no. Aquí m'has enganyat. M'has dit que no em seguirien. Pensava que no et seguirien tan avall. O què collons, t'he dit que... Tu, que estem portant una estona aquí, per això. Que ja hem fet el que els dos i ho deixem aquí. Això és el que dic. Vinga, fins demà, gent. Adéu. Ei, hem tornat. Es pensava que marxàvem. Pringats. Vinga, continuem. Falsa alarma. El que farem serà anar a una altra banda de Yharnam. Ordenem a explorar les Clavegueres? clavegueres. A veure... Insignia del cazador. Hòstia santa. Els temps de càrrega. I encara que va. Guantes largos de cirujano. Que maco. Aquest és... El 1 és el de 350. I l'altre és el de 1000. Però és el 3. Hi ha d'haver-hi un intermig. Jo i el 3. Sí, són les 500. Sí, perquè aquí podrem anar. Almenys ens hauríem d'haver editat però... No, per aquí no vull anar. Primer anem a explorar... On anem primer? No anaves a les clavegueres? Va, no, no, A l'esquerra, ara per l'esquerra. No em vols veure patir? Tu m'has enviat aquí. Esperaves que morís. Va, vine cap aquí. Anem per feina, eh? No ens estic fent. No ens estic fent com aquest fussi aquí al costat. Té, un de menys. Toma! Hòstia! Vale. No passa res. I tampoc és tant. Vale, no, però... Tampoc és tant, eh? I sort que et dona vials. Jo m'enfocaria un. Aquest sempre te'n... No, sí, està, tio. Ja, però si te'n dona... Si te'n dona que et passes de 20... No, però si se't passa de 20 el que fa és anar a la caixa. Sí, sí, però almenys ja tens 20 i la vida plena aquí. No, no! Quan perdis per una miqueta de vida, em recordaràs d'aquestes paraules. Jo no perdo. Això com em fa un bocat. Va, a veure. Què veies? No perdo mai un gosset. Què passa? Si no estan tancats a les caixes no pots anar més, no? Sí. Vull fer ara deixar-lo viure i ens fes sortir. Amb manada. Sí, Sí, perquè els has matat tots. T'agrada el maltracte animal, eh? Hòstia, que m'agrada. Hi havia una altra manera d'anar allà dalt, però no me'n recordes com. Allà dalt o on? Allà on ens han matat. És un altre camí.
que he caigut. Ah, vale. És diferent. Hi havia un altre pall. Pues per aquí. No serà I què hi ha? On estic? zona nova? No crec. Ah, sí, hi ha un espai on ho puc parlar. És veritat, ja no me'n recordava d'aquest. Què passa si em mates? No. Oh, eres un En vaya lío te han metido. Toma, como bienvenido. Marca de cazador intrépido. Prepárate ¿Y para lo de qué que se ya ve? no quedan humanos. No en tinc ni idea. Ahora todo eso. Ataca, ataca, ataca. Ja ens diu més. ¿Sigues por aquí? ¿Qué pasa? Un... Ataco o Da no? igual. No. Sin Si miedo. vols fer el final secret, agitar capa, Ah, és objecte. Ai, Sí, què objecte, passa? un gesto. Una acció, sí. Da A igual. veure com es fa. I... canviar... Ah. Quitar capa. Quitar capa. Uau. Uau! Això li hauria fet una d'aquestes accions al oeste del clérigo. Hola! Aquell saluda. Hola, vine aquí, maca. Hombre, ens ha vingut algú a l'habitació, ara. Saluda, Tatum. Bona, digues hola. Vale. Un altre cop? No, se... Un altre cop t'estàs cocinant. encara no. Un trampàs, però em deixa un tocat. Home, hat-trick. Mira, els hem venut abans. Què? I veure què em sembla. Avança d'entrada. Ui, de l'avança Hòstia, d'entrada, que a tu t'agradava. ja no l'hem de comprar. Bueno. Tenim unes clavegueres i tot som. No, me l'ha fet caure, patatam. El que no hem matat és el porc, encara. No? T'has derrotat? No, però és que el porc aquest... Tot és pell. Sí, viene cap aquí. Aquí hi havia... A l'esquerra era sense sortida. I una cosa, és que com més velocidad tens, més objectes pots veure, que no pots cas que... Des de aquí. No sé com aquí de paga. Tenim 4 ja, hòstia. Sí, 3 per veure la bestia del clérigo i un per... no sé, Perquè són guais. Aquí hi ha ningú. aquí va entrar... Aquí era una sala buida, que ja l'hem vist 2 o 3 cops. Però ja et dic, només en tens més alts. I aquí és on hem mort. Que no he aconseguit arribar. Si jo el que faria era... T'has pillat el Leti. És que he mort algun cop, jo. No. Fantàstic. Mira, 4 de cop. Has salvat el buc aquest? Jo m'he mort quan m'han vingut aquí per darrere. Clar, és que no sé on calia, perquè són tants. Ja no saps ni quin està viu ni quin està mort. Tampoc, no? Ah, no. Però ja està. Ja està, no? Vale. I vull mirar si aquí hi havia algun objecte, però veig que no hi ha cap objecte. Ah, mira, hi ha una... Ah, mira, hi ha això. No hi ha res. Tio, Molt bé. tot el meu esforç per això per no res. Aquests són els que m'han matat. Que m'han vingut aquí per darrere. Ja veig això. Mete un peix. Sí, tots molts. I potser calleu. Segur que no calleu. La càmera ha fet una cosa diferent.
escales. Hi ha més zombis d'aquests. Vigils que estan allà mateix. Hi ha una ruta a la dreta. Està viu? Mira! Mira! Fragmento de piedra. Em sembla que hi ha 25. Cap no em tira un nivell. Ara falta trobar sortida. No sé per què faig aquest si igualment no puc fer. Tens ecos, tens fragmento. Ecos miren, no em faig gaire. Els morts? Perquè aquest em sembla que passaré a fer perquè... Un altre cop? Passa aquest cop? 1.800 ecos a sang, no fem el compte. Pussy. Totalment. Estic segur que jo em matarà. Què és això? El que farem serà arribar fins aquí. Farem en aquest pont. Hòstia, quanta gent! Hi ha una bola de darrere, no sé què pot passar. I una antorxa al cantó. Segur? Segur que no la tiren. Segur. Per si de cas m'ho miraré des de casa. A veure... Hosti, Sorbos. Ai, Sorbos. Sorbo? Hòstia! Hòstia, ja enxecaré de bola. Hombre! M'ha caigut una bola! Ha estat un fail, no? No patiu, No. estava tot previst. Tu, tinc 2.000 ecos de sang, què faig? Li posem una mica d'emoció en el vídeo i vaig a lluitar contra aquell ballo? Sí, no? Si em mata, és culpa teva. Si no pots damunt d'aquests? Bueno, ha estat un empat tècnic. Sí, sí. A veure qui ho tenim tot, no? Tu has vist el vídeo aquell de... Sembla que ell. No? Els Simpsons, que es reuneixen el president. Com, El cops de cap. Sí. No menys jo mateix. Tots amb els ullals al cap donant-se cops de cap. I els de sang, doncs? Ai, Aquest encés la bola. em sembla que... Sí, exacte, aquest No hi ha encens la res. bola. Aquí hi ha camí per dalt. I per baix. Sí, aquí es vas a parar darrere d'on hi ha el pont. Si no m'equivoco. Com que no era aquest pont. Hosti, estàs en punt de sang, ja em Home, sembla. Era un rentat. Mira que no sabers el nom del teu personatge. Mira el cop. Patates o no res? No m'agradi res. No dic ni res. Jo no veig el fons allà, no m'hi tirava. Hòstia. Ulong, últimament s'ha creixat molt, eh? Mira. Làmina. Totalment. Com un tu, sí. Això no rebentes? Aprofitant aquí dalt? Llavors, això? Què? Aquesta... Això de més endavant en trobar pilons. I per què explota com si fos un foc? Mira, un objecte. Què serà? Insígnia del cazador con sierra. Això d'aquí? Ecos gratis. Aquests els tens inclús quan morts. És el que té. Aquí és on el camí dels... Aquí és on hem vist abans el Forgus de davant. Ara ens a gastar aquests ecos de sang. Ja en tenim massa, 1.700. Encara ens donaran el gran furt. Estàs molt brollant, Xavier. Toca rentar-te ja. Ara. El que farem serà anar aquí. Pillarem l'ascensor. Baixa. Ho ficarem per aquí, votareu i moltes gràcies. Ens matat. I ens veiem demà en el viatge en aquest ascensor. Adéu.